L'agricultura entre la reforma i l'estancament. L'endarreriment econòmic espanyol al segle XIX respecte a altres economies d'Europa occidental era molt elevat. Això explica en part la lenta i escassa transformació agrícola. A Catalunya, les transformacions agràries començades al segle XVIII van permetre orientar la producció al mercat i van ser la base de la industrialització. Els efectes de la reforma agrària liberal van ser un procés de substitució de l'antic règim. Durant la primera meitat del segle XIX es va abolir el règim senyorial i es van desvincular propietats. Aquest marc legal encaminava a donar llibertat al propietari. Aquestes reformes van consolidar la propietat privada i van transformar la terra en una mercaderia venuda i comprada que va provocar molts beneficis. L'augment de la producció agrària. La conseqüència més important va ser l'augment de la rompuda de terres, que van passar de 10 a 16 milions d'hectàrees els primers 60 anys. L'expansió més gran de conreus es va produir en els cereals. Al 1860 representaven el 80% del sòl agrícola. Això va permetre prescindir de les importacions de cereals d'altres països i també va facilitar el creixement de la població. La vinya es va convertir en un producte d'exportació i es va extendre el conreu de blat de moro i sobretot de la patata, també l'oli d'oliva andalús i la taronja. Pel que fa a la ramaderia, la ovina va patir un retrocés i la porcina va augmentar. Una transformació insuficient. L'augment de la població agrícola a Espanya va aconseguir un increment de la superfície conreable, però al no haver-hi cap modernització en les tècniques de conreu van continuar endarrerides i la productivitat va baixar. Això no significa que el sector agrari espanyol quedés estancat, però sempre per baix d'Europa. Aquest augment lent es pot atribuir a una estructura de propietat que no fomentava la millora tècnica. En cas de les petites propietats, els minifundis estaven destinats a l'autoconsum, per tant, molta gent patia de gana. La gran propietat, els latifundis, no van ajudar a millorar la productivitat. Els propietaris no estaven interessats en intervenir per conrear millor, sinó a obtenir beneficis fàcilment. Per tant, seguien sense produir el suficient. Va frenar la innovació agrícola i va assumir la gran massa de pagesos sense terres a unes condicions properes a la subsistència. A més, la nova estructura de la propietat va perjudicar encara més el petit pagès que treballava les terres d'una propietat senyorial. Després, molts pagesos es van convertir en arrendataris o assalariats d'un propietari privat sense cap dret sobre la terra. El model agrari català. A Catalunya, la desvinculació de les terres i la desamortització no van tenir tanta importància com a Espanya. Va haver-hi un pes inferior de la propietat latifundista i com a innovació els contractes a llarg termini. L'expropiació i la venda de béns eclesiàstics o comunals no va generar grans alteracions de l'estructura de la propietat, ja que es van vendre en subhasta pública a tot Catalunya i els beneficiaris principals van ser nobles, comerciants o pagesos amb els seus estalvis. El creixement de l'agricultura catalana. La vinya per fer aiguardent va constituir el motor d'una agricultura comarcalment. Bon nombre de comarques de prop del litoral català es podien considerar de monoconreu. També es va extendre molt les oliveres i els arbres fruiters. En contrapartida, els cereals i les llegums es van aturar i fins i tot va retrocedir. L'agricultura catalana era insuficient i es va haver d'importar molt per cobrir les necessitats d'una població cada vegada més urbanitzada. La població del segle XIX. Durant el segle XIX, la població espanyola va créixer, encara que menys que en altres països europeus, a causa del progrés tan limitat de l'agricultura i la debilitat de la industrialització. A Catalunya, en canvi, el creixement va ser superior. Un creixement limitat. La població espanyola va rebre un augment superior al 75%. Les causes més importants d'aquest increment de la població van ser la desaparició de determinades epidèmies i la millora de la dieta i l'expansió d'alguns conreus com el blat de moro i la patata. No obstant això, el creixement demogràfic espanyol va ser un dels més baixos d'Europa. A finals del segle XVIII, la natalitat espanyola era més alta i la mortalitat molt superior a la mitjana europea. Fins al segle XX no va augmentar de manera real. Va haver-hi un gran creixement demogràfic a les zones costeres d'Espanya. Creixement demogràfic a Catalunya. A Catalunya, el desenvolupament econòmic va provocar un major creixement demogràfic i la distribució de la població al territori va canviar.
La caiguda de la mortalitat general, i en especial de la infantil, va fer pujar la població catalana en edat de treballar. L'increment demogràfic també va ser degut a l'arribada a Catalunya d'emigrants d'altres zones d'Espanya. Èxode rural i urbanització. A partir del 1860, el pausat èxode rural va comportar l'augment de la població urbana. A Espanya, el procés d'urbanització va ser limitat. Al principis del segle XX, la majoria de població espanyola encara era rural. Un 70% vivia en nuclis i pobles petits. El creixement més important es va produir al centre polític i administratiu de l'Estat, Madrid, i a Barcelona, principal nucli industrial. La migració ultramar. El desequilibri entre l'augment de la població i les escasses oportunitats de feina van obligar molts espanyols a migrar a ultramar per millorar les condicions de vida. La destinació més important va ser l'Amèrica Llatina, Argentina, Mèxic, Cuba i Brasil, encara que a partir del 1850 i 60 també hi va haver una migració cap al nord d'Àfrica. Va haver-hi més emigració de Galícia, Astúries, Cantàbria i Canàries, i a Catalunya van anar cap a Cuba.